Una educació de qualitat per a tothom és possible. Des de fa més de 100 anys, milers i milers de persones han treballat per una escola que generi experiències d'aprenentatge gratificants i empoderadores per a tots els infants. Aquella intuïció ha estat confirmada pels informes de la UNESCO i pels avenços en la recerca de com aprenem les persones. Però els reptes globals sense precedents i la transformació tecnològica demanen imaginar de nou l'educació en un món canviant. Per això, el gran consens mundial de la Declaració d'Incheon es compromet a transformar vides mitjançant una nova visió de l'educació. Really to change the mindset and to change the way we learn and the way we teach. Aquesta nova visió comporta primer posar-la al dia, un propòsit de formació integral per a la vida i unes pràctiques d'aprenentatge fonamentades en el coneixement. Catalitzant el treball que tantíssims docents i escoles han fet tots aquests anys, el 2016 es va crear l'aliança Escola Nova 21 per un sistema educatiu avançat. Mig miler d'escoles, instituts i 60 xarxes treballant cooperativament pel canvi de paradigma educatiu. Una aliança que al llarg de 3 anys ha contribuït a consolidar les escoles de referència, a desenvolupar un protocol de canvi intensiu, a articular xarxes per orientar les escoles cap a l'horitzó comú de canvi i a generar una presa de consciència social de la necessitat i urgència de la transformació educativa. Departament d'Ensenyament amb l'objectiu que la innovació arribi a totes les escoles i instituts. És l'objectiu de l'acord que ha signat aquest matí el Departament d'Educació amb els ajuntaments i amb Escola Nova 21. 3 anys després, aquest mig miler de centres i moltíssims més han generat un moviment que ja no té retorn. Una onada de canvi en la direcció que Nacions Unides demana per al 2030. Garantir per a tothom una educació de qualitat, inclusiva i equitativa. Ja han passat 4 anys des de la Declaració d'Incheon i Nacions Unides adverteix que els sistemes educatius no estan fent els canvis necessaris a la velocitat que cal. We are facing a learning crisis stalling advanced across the entire 2030 agenda. El món es transforma ràpid i cal reimaginar com el coneixement i l'aprenentatge poden donar forma al futur de la humanitat i del planeta. Cal un compromís de tots els actors per aconseguir que el 2030 la transformació hagi arribat a tots els centres educatius. Tots. Si volem fer-ho, és possible. El treball de moltes escoles i instituts ho ha demostrat. Tots els centres educatius poden canviar. Estem transformant el futur, perquè l'educació fa més que respondre a un món canviant. L'educació transforma el món.